Al bell mig de la comarca, entre la plana i la muntanya, la ciutat de la Bisbal sembla buscar en la simetria la confirmació a la seva capitalitat. La Vila Vella, travessada per l'antic camí de Girona a la costa, s'alça a la riba dreta del Daró, riu discret i humil que de tant en tant reclama l'atenció de la població amb crescudes considerables. Aquest nucli primitiu conserva encara un cert regust medieval en els carrerons estrets i tortuosos i en alguns edificis notables, especialment en el Castell Palau, excel·lent mostra de l'arquitectura romànica civil. Un cop aterrades les muralles, la ciutat va créixer al llarg dels camins que hi convergien, però sobretot agafant com a eix la nova carretera de Girona a la costa. Per aquest marc, circulà des de 1887 el carrilet de Palamós a Flaçà, allargat més tard fins a Girona, que es retirà de servei l'any 1956. I és al llarg d'aquesta nova via que apareixen els dos elements urbanístics bisbalencs amb més personalitat, les voltes i el passeig. En aquests moments, amb uns 7.700 habitants, la Bisbal és el centre d'una rodalia de nuclis de menor població amb els que es manté estretament vinculada. Un d'aquests vincles és el mercat setmanal dels divendres. Dues són les particularitats que han popularitzat el nom de la Bisbal arreu de Catalunya. L'una, de caire industrial, és la de la seva llarga tradició terrissera. L'altra és l'existència, des de 1888, de la principal de la Bisbal, possiblement la millor cobla de Catalunya. Avui, aquesta activitat artesana s'ha convertit en una veritable indústria moderna que ocupa centenars de treballadors dedicats a la producció de rajoleria, paviments per a la construcció i ceràmica popular i decorativa. D'aquells primers moments cal remarcar la feina del mestre Joan Carreras i Dagues, un gironí que s'establí a la Bisbal. Després, durant molts anys, la cobla actuà sota la batuta del mestre Josep Maria Soler, músic bisbalenc, autor de sardanes molt populars. L'any 1932, la Generalitat de Catalunya atorgà a la principal de la Bisbal el títol de Cobla Oficial, títol que li ha estat renovat el 1978 pel nou govern català. Darrerament, amb la desaparició del mestre Conrad Saló, que va saber donar a la cobla un particular estil d'interpretació, es pot dir que s'ha clos una nova etapa en la història de la principal de la Bisbal.